A Barcelona la bicicleta no acaba de ser una cosa natural com un vehicle més, perquè les institucions no creuen en ella, simplement es veuen obligades a fer infraestructures i a potenciar-la perquè tenen que estar dintre del marc europeu, però en realitat no creuen en elles. I les persones no han estat mai educades viàriament. Així com a les escoles s'ha educat a la mainada fa uns anys a que tinguin el tema del reciclatge, on va el paper, on va el vidre, doncs, a on va la bicicleta, on va el cotxe, on va el vianant, això no s'està ensenyant, no? La majoria d'informació que arriba és la bicicleta és un problema i tenim que buscar solucions, quan la bicicleta el que és una solució per la mobilitat sostenible. Que estem en un món on les normatives s'han fet pel cotxe, la bicicleta de sobte a on la fiquem? Quan la bicicleta és l'únic vehicle que és un tot-terreny. Quina és la premissa per tot això al respecte? Si tu vas per una zona de vianants, vas per una vorera que és prou ampla o que simplement no hi ha una altra solució, doncs respecte al vianant. Si tens que baixar algun moment de la bici i baixes, vas a poc. Quan vas per la calçada, doncs aquí el respecte és com una cosa inversa. El que t'ha que respectar és el vehicle a motor, sigui moto, sigui cotxe, sigui el que sigui. Tens que fer conducció preventiva. Això és el més important de tot. En totes les ocasions, i estiguis on estiguis. El respecte i la conducció preventiva. No tenim tècnics de mobilitat, tenim tècnics cotxistes. Agafen un sector del territori, miren per on poden fer passar de la millor manera els cotxes i després comencen a posar els de més elements. Pensem en qualsevol rotonda. Solució ràpida i que emmascaren els tècnics d'aquest país i els polítics en què ho fem per la seguretat dels ciclistes, pujar sobre la vorera la bicicleta i que passi pels passos de vianants. I aquí ja tenim el conflicte. El millor aparcament que nosaltres hem provat i que està demostrat que funciona és el de la U invertida. Aquest que veiem, anem a dir, si som de Barcelona, doncs majoritàriament per tots els carrers posat. No és culpa de la infraestructura que tu no la puguis candar bé. Si tu portes uns candaus adequats, en una U invertida és molt difícil que se t'emportin la bicicleta. En quant a on hem de situar aquests aparcaments, efectivament, a l'aparcament se tindria que situar a la calçada, perquè ja hi ha molts espais i moltes coses que se li prenen al vianant. Però tampoc pot ser una normativa taxativa, perquè hi ha voreres amplíssimes on fins i tot és més fàcil que estiguin aparcades allà per evitar també que potser un cotxe aparcant o desaparcant t'aixafi la bicicleta. Sols que la farmem amb mobiliari urbà sense molestar el seu ús o molestar el pas dels vianants ja seria una cosa que tindria que estar permesa. El primer problema de Barcelona és que en tants i tants anys que fa que s'estan construint carrils bici, doncs no tinguem xarxa. Jo crec que a Barcelona el que podem fer amb ella és crear com un catàleg, o sigui que tots els tècnics del món vinguin perquè cada carril bici a Barcelona s'ha fet d'una forma diferent. I s'han fet totes les proves possibles, tot el tipus de pintura, tot el tipus de gomes, però no es fa cap com cal. Pinten una ratlla que és un carril bici i el fiquen on estan els vianants. I com que estem educats d'aquesta manera en aquesta ciutat, en no conviure uns en els altres, resulta que aquesta persona que acaba d'agafar la bicicleta li han pintat dues ratlles, diu, bueno, aquestes són les meves ratlles. I què fa? Tocar el timbre, cridar, escridassar, o sigui, repetir el que fa en el cotxe en el vianant que està anant per allà i que no s'ha donat compte d'aquestes ratlles i que va distret perquè està anant per la vorera. I resulta que a mi m'han dit que això és el carril bici, perquè a més legalment és així. Quan l'Ajuntament pinta aquestes dues ratlles, allò és carril bici, ja no és vorera. Per molt que moltes persones diguin que no, doncs sí, malauradament. Gran problema dels carrils bici a Barcelona, que en l'engany que es fa per la seguretat del ciclista, el que es fa és penalitzar el ciclista. Anem a posar exemples molt fàcils. Al carrer Urgell s'ha anat apartant a cada cruïlla, aprofitant la forma que fa l'Eixample, s'han anat apartant els ciclistes i ens fan fer siga-sagues, de forma que es fa molt més llarg el camí i a més ens han posat uns semàfors que el cotxe va tirant i nosaltres ens tenim que anar esperant. Clar, perquè no ens atropellin els que fan la infracció de girar i no respectar ni als vianants que tindrien que passar ni a les bicicletes. O sigui, es fa una infraestructura a totes les cruïlles dels carrils bici
que fa que a l'infractor, que és el conductor de vehicle motor que gira sense mirar, se li doni la prioritat. Això és maleducar de per vida als conductors. Les zones 30 seria el complement idoni dels carrils bici, perquè si tu converteixes la ciutat en una zona 30 i llavors hi ha unes vies que són més principals, que són zones 50, on es farien els carrils bici, tota la de més zona 30 no caldria que hi hagués carril bici. Això, davant d'un planell, és molt maco. Però si no fas efectiu que es baixi màxim a 30 per hora, no serveix de res. Aquí a Barcelona ho han fet molt fàcil i ho han fet, com sempre, absurd. S'han gastat uns diners en pintar una bicicleta a tots els carrers que són zona 30 i han posat un impediment pels vehicles a motor, entre cometes, perquè redueixin la velocitat, que si ve un cotxe a la velocitat que va no passa res perquè tenen unes suspensions fantàstiques i no els fa reduir la velocitat, però si vens en bicicleta a una velocitat que no és 30 per hora ni molt menys, el més fàcil és que et caiguis. Tens una zona que seria per tu i com que el proper mandat potser canvien d'opinió, simplement traient aquestes coses de goma ja serà un carrer 50 una altra vegada, però si fessin la inversió d'una vegada per totes, tants anys que estem parlant de les zones 30 aquesta ciutat, i a cada cantonada fessin el pas de vianants elevat, que això sí que fa parar els vehicles a motor, els obliga a parar. Els vianants no tenen que pujar i baixar per travessar el carrer, que seria com una vorera única, tant que parlem de respectar i a més, tots són vianants, tindrien que ser els prioritaris. I aquest desnivell no és perillós per la bicicleta a una velocitat raonable. Això ja quedaria per sempre i canviaríem la ciutat. La bicicleta pública considerem que és un servei que té que estar a la ciutat. Una altra cosa és com ho implementes. A Barcelona s'ha implementat d'una forma en la que van pensar que era la solució per limitar l'ús de la bicicleta. Es pensava el senyor Narváez en el seu moment que posarien el bicing, com que ells no han fet cap mena de campanya perquè trobin la bicicleta, com que en aquell mateix moment va sortir la normativa de que estava prohibit aparcar les bicicletes al carrer, excepte els llocs adequats que no hi ha, i van dir, bueno, com que per nosaltres és un problema la bici, però els ciutadans de Barcelona volen anar en bicicleta, doncs posem el bicing. Bueno, efectivament es va desbordar. L'ús del vehicle a motor privat és un problema, però l'ús de la bicicleta privada no és un problema. Fer servir el transport públic les persones que venen en cotxe, molt bé. Fer servir el bicing les persones que tenim bicicleta, no. El bicing és per unes coses puntuals, per persones que esporàdicament agafen la bicicleta, i hem de passar a la nostra bicicleta privada. I aquest concepte no l'han entès encara a l'Ajuntament de Barcelona. La bicicleta no ha de pagar una matrícula, perquè la matrícula és un impost per vehicles a motor. Nosaltres no hem de pagar un impost que paguen els vehicles a motor perquè contaminen, perquè destrossen l'asfalt, perquè atropellen persones i les maten. O sigui, tot això no ho hem de pagar les bicicletes, però sí que som un vehicle i tenim dret a anar-hi per la calçada. Una altra gran percepció falsa, totalment falsa, és que si portem una matrícula, aquests suposats atropellaments a vianants ens podran denunciar perquè ens veuran la matrícula. Tota la vida les matrícules de la bicicleta, i que jo havia dut quan a Barcelona i a tots els llocs d'aquest país era obligat portar matrícula per les bicicletes als anys 70 i 60, és una coseta molt petita, una xapeta que es portava a un lloc molt petit en un número trucalat que era impossible veure, era simplement per si un moment determinat te paraven per alguna cosa, te poguessin identificar. Això es diu DNI. A tu te paren per alguna cosa, tu treus el teu DNI i ja està. Perquè nosaltres no tenim que tenir les mateixes obligacions que un conductor de vehicle a motor. Si algú es pensa que el casc obligatori farà que anem més segurs en bicicleta, doncs està equivocat. Que el casc et pugui evitar alguna lesió si caus en bicicleta i et dones un cop al cap, sí, és cert. Malauradament, el casc per a bicicleta, si tu tens un impacte contra un vehicle a motor, no fa res, és un trosset de plàstic, no és un casc de moto, no és un casc integral. No el podem dur perquè nosaltres estem fent un esforç físic
diuen que és per la nostra seguretat, però en l'únic cas en el que ens pot fer alguna cosa, que és que ens atropelli un cotxe, no serveix. I per què no fan que els cotxes baixin més a poc i els obliguen a això realment, que no puguin permetre que una ciutat faci una zona de 30 posant 2 gomes que no paren els cotxes?